Che, Javi, que fas tirant el llibre? Quin llibre? Lo de castellà. No t'he dit res, jo. Com que no? Sempre fas lo mateix. Que no t'he dit res, no contes res. Sí, doncs molt bé, au. Doncs molt bé, fem el que vulguis, que no t'enfades, Sí, perquè sempre fa lo mateix, ja no és molt barat. Bueno, anem al pati a parlar després. Sí. Bueno, què fas? Hauria de fer. Joan. Què fas? Pues no res, mira, aquí em vas menjar el bocadillo, que voleu un mosset? No, ja he esmorzat, No, jo. tampoc. No? No. Bueno, pues jo vaig a agarrar-me un zumo, que sé. Adéu. Adéu. Adiós. Què vols fer aquesta tarda? Pues no sé, anem a la platja? O al cine, què prefereixes? A la platja. Estem un ratet? Vale, va. A quina hora pots a buscar? Que a les 5. Val. Pues va, Anem a classe? Que ara tocarà el llibre. No has notat alguna cosa per retard? No crec. No ho sé, com si m'hagués passat algú. No, no he notat res. Ja, tampoc? Ui, sí. Una sensació rara, no? Ai, Javi, quina sensació més rara. El passillo és que no mos havia passat mai, això. Ja, és igual, això ho anar. I esta capsa, és teua? No. Ja fa molt de temps que estic intentant explicar-vos qui som. Nosaltres quan érem xocotets anàvem en un cotxe amb els vostres pares i doncs, va tenir un accident. I llavors jo me vaig morir i ells també, però vosaltres vau sobreviure. I llavors ens van separar i ens van donar l'adopció. I llavors doncs, ara doncs, per coses doncs, vos heu ajuntat i tot el rotllo, però en veritat doncs, sou germans. Maria, això és impossible. Ai, Javi, torna-ho a obrir. Hi ha un paper ara. No pot ser, esta de la foto sóc jo, i també tinc un tros igual. A veure, porta. Jo també la tinc. Esta sóc jo. A veure, juntar les fotos. I esta xiqueta del mig, pues ho la nostra germana, no? Pues sí, la que se mos ha presentat durant estos dies. I a partir d'ara què farem? És que, Javi, pues tot això que mos ha digut passar, pues deu ser tot veritat, perquè és que s'hi encaixa tot. No, sí, jo suposo que ho sé veritat, però és que és molt raro que passi a ser massa germans. I jo, pues, Maria, no ho sé, és que jo trobo que ara no puc seguir una relació amb tu sapient que són germans. Però és que, Javi, jo no et puc oblidar d'un dia per l'altre les nostres baralles, les alegries, el dia a dia. I pues no ho sé, me costarà acceptar-ho, però ho hem de fer, pues serem amics i germans a la vegada, ja. Vale, és que sí, no et nego que no mos podem oblidar, però ja ho sé que ja ho saps que també t'estimo. És que no ho sé, Maria. Pues no res, pues ja, el que t'he dit ja, amics i germans, ja. Vale. Pues va, pues ja està. Així ho deixem. Hola. Qui ets tu? Soc un oso que la Caixa ens ha permès transportar-nos al teu món i parlar amb tu. El meu món? Com? És que nosaltres venim d'un altre món on totes les coses tenen alma i hem vingut a ajudar-te. Ajudar-me en què? És que t'hem notat triste. Oh, bueno. I com intenteu ajudar-me? Pues volem fer que veigues una altra perspectiva de la vida. Una altra perspectiva, com voleu dir? Tu et penses que estàs sola, però tot el que t'envolta t'escolta i sent la teua tristor. Si aprens a escoltar amb l'ànima, mai més et sentiràs sola. Parlar amb l'ànima? Així que tu parles amb l'ànima? Exacte, t'has d'anar compte.
Ara tu també aprendràs a parlar i veure les coses d'aquesta manera. Els xavalets estos de l'institut porten tots mobilacos. Una vegada tancats, serà més fàcil fotre el pal. Què dieu? Jo juraria que els havia sentit. Serà veritat que puc escoltar els pensaments? Però hauria de fer alguna cosa. Estan planejant d'atracar l'institut. Vaig a buscar ajuda. Quin avorriment. Què podríem fer esta tarda? No sé, podríem anar a pegar una volta, no? Pedre algo. Sí, no? Seria una bona idea per passar el rato. Ja, és que avui ara més llarga, a veure si s'acaba i me n'anem. Està bé, no? No acabes de ja? Joder. Que vosaltres sabeu com fotre el mòbil? Sí, i ara què farem? Tu sabràs, és culpa teva, que per culpa teva no s'han descobert. Vale, els cinc tancats i aneu a recollir material que hem quedat vigilant. Vale, anem. 3, 2, 1... Què? Veniu. Trobo que més hi ha un vigilant. Aquí no ve ningú, què fem? Anem-on, no? Sí, anem. Saps què? Que a l'ombra fa jo de veure que es desmaia, cridem al vigilant i quan entra l'ataquem. Que raro, no? Si no m'has dit de buscar cap professor. Sí, anem a mirar per baix a veure si hi ha algú. Vale, va. Enia! Enia! Bueno, ¿qué haces fuera de ¿no? Sí, estos son los últimos ya. Este está guapo, ¿eh? Ya ves. Vamos, ¿La sección de este horror? hòstia. Saps què? Anem a deixar els mòbils i anem a veure què passa. Vale, va. Enia, no te'n recordes que m'has tancat aquí i mos han lligat? Quan entra el vigilant, tanca els ulls i faig veure que et reanimo, vale? Ostres, fer Maria. Sí, corre, jo vaig obrir la porta. Pap, para, pap, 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 para, pap, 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 para, pap, pap, pap. Vigilant, dile que vos has desmayat, per favor. Què li ha passat? No ho sé, s'ha desmaiat. Hòstia, tia, sentiu este soroll i no me lo sento jo. Hòstia, sí, m'estic assustant. Què serà? Correu, xiques, demaneu ajuda, que això no s'obri. Truqueu a algú. Jo em penso que encara tinc el mòbil. Pots trucar a algú? Aquí truca. Truca que el vulguis, però truca ja. Te n'has enterat, lo de Laura? Sí, m'han dit que està embarassada, no? Que fort. Sí, I Vicent què diu? no sap que l'han fidelitzat per un equip de futbol i se n'ha anat a veure fora. Però si ho sap tot el poble. Ja ho saben tots menys ell. I Laura què pensa fer? Esta tarde si vols te cuento. Però pues, no ho sé, és Espera que tinc una trucada. Sí? Qui és? Ajuda, ajuda! Però no parleu tots alhora, que no vos entenc. Què són estos crits? Que qui és? S'ha tallat. Corre, corre! Pepa! Pepa, què et passa? Pepa! Xica! Anem a buscar-los. Això és molt estrany. I a mi em fa molt mala pinta. Que trobo que vol algú, anem cap a l'ascensor. Pareu. No prens el fet ja. Pues me lo quedas tú aquí y yo vaig a mirar la taula. Jo vaig apagar la llum per sobre l'escapa per l'ascensor. Vale. Veniu, xiques, correu, que sento algú, ajudeu-me, veniu, correu! Pareu, que sento algú. Va, obri, va. Ajuda, ajuda! Tranquil·les, que ara no pots obrir. Va, que ven, corre. Escolteu, quan s'obri la porta me n'anem i no mirem cap atrás. Què passava? Què eren estos crits?
No ho sé, no he entès res i al final s'ha tallat. Al final heu quedat esta tarda? No ho sé, perquè com m'han picat ja no hem pogut decidir l'hora. Bueno, pues ja em diràs alguna cosa si quedeu. Vale. Adéu. Hola, què hi ha algú? Uf, quin sustet m'ha dat, quasi m'enganxa posant la càmera. Menos mal que s'ha dormit. Ja, i Àlex, per on deu estar ara? Deu estar preparant una copa de demà, no? No ho sé, vale. La feina.